En funció de la fase de desescalada, els vestidors funcionaran amb una major o menor reducció de la seva capacitat i amb mesures especials de neteja i desinfecció. Circula sempre per la dreta i quan accedeixis al vestidor cedeix el pas si trobes a un altre usuari que vol sortir-ne. A l'entrada trobaràs una catifa impregnada amb desinfectant per higienitzar el teu calçat. Trepitja-la diversos cops amb tots dos peus. La porta principal sempre romandrà oberta per evitar creuaments amb un altre usuari. Si us plau, no la tanquis. Hem senyalitzat els punts d'ús que garanteixen la distància de seguretat. Utilitza els espais i els armariets disponibles degudament indicats. Trobaràs un precinte als armariets disponibles que hauràs de retirar abans d'utilitzar-los. Aquest precinte indica que prèviament s'ha desinfectat l'espai i l'armariet. Un cop hagis deixat lliure l'armariet, el nostre staff procedirà a la seva neteja i desinfecció. Hem incrementat la freqüència de les tasques de neteja per garantir la seguretat de tots. Et preguem que siguis comprensiu amb la seva tasca. Serveis com el d'assecador, bàscula o centrifugadora de banyadors poden no estar operatius. En el cas d'estar-ho, disposaràs d'un polvoritzador amb desinfectant per procedir a la seva neteja abans i després del seu ús. Abans de seure, estén la tovallola al banc i utilitza xancletes en tot moment. T'esperem, junts ho aconseguirem.